Els empresaris de les comarques de l'Alcoià, el Comtat, la Foia de Castalla i la Vall d'Albaida, aglutinats en la plataforma per a la reindustrialització, han reivindicat avui una modificació en l'impost d'activitats econòmiques per a no perjudicar a la indústria, un dels sectors més importants a les comarques centrals valencianes. Ja ho va fer abans la patronal IBIAE, que ho va reivindicar davant de l'Ajuntament, però ara consideren de forma global des de la plataforma que es tracta d'un agravi comparatiu en relació a altres sectors productius que no són industrials i que tenen més guanys i, per tant, menys problemes per a pagar l'impost d'activitats econòmiques. La notícia que volem destacar-los en aquesta jornada de divendres, dia 29 de juny, darrera edició d'Informatius TVA d'aquest 6è mes del 2018, i com cada dia assistem per a recopilar per a vostès tota l'actualitat de les comarques interiors de la província d'Alacant. Comencem. El pla estratègic d'Alcoi entra en la recta final mentre el TSJ denega peatonalitzar el centre. El comerç comarcal espera una temporada de rebaixes estivals amb un 6% més de vendes. I Via oferta paquets de graderia i dinar per a atraure visitants als moros i cristians. Planes i Alfafara programen firetes gastronòmiques i culturals per al cap de setmana. Notícia rellevant d'eixa petició que han fet des de la plataforma per a la reindustrialització de les comarques centrals valencianes, que inclou a totes les patronals de les nostres comarques i també de la Vall d'Albaida, per a que primer la patronal valenciana i després la patronal estatal, la COE, reivindiquen davant del govern i de les autoritats competents una modificació com a mínim de l'impost d'activitats econòmiques, ja que consideren que es produeix un agravi comparatiu entre la indústria i altres sectors productius que tenen més guanys que la indústria i no es barema de la mateixa forma la quantitat que es paga per aquesta taxa. Això suposa problemes per a les empreses del sector industrial que volen eliminar. Al 1992, el govern central espanyol creava una nova taxa que recaptaria diners per part de les empreses que duen a terme les seues activitats econòmiques al territori nacional. Naixia llavors l'impost d'activitats econòmiques, o IAE, que fins 10 anys després no es veuria modificat en el seu contingut degut als canvis que va experimentant el teixit productiu. Cap empresa està exempta del pagament d'aquesta taxa, que en ocasions suposa grans quantitats que han d'afrontar les mercantils, independentment dels seus guanys o condicionants. Ara, 26 anys després, i tal com va encetar la patronal de la Foia de Castalla, IBIAE, és la plataforma per la reindustrialització de les comarques centrals valencianes la que ha reivindicat canvis en l'IAE. Ho ha fet instant de la patronal valenciana CEB per a que demani a la Confederació Espanyola d'Organitzacions Empresarials, COE, una reforma urgent en aquest impost. Consideren que es tracta d'una taxa desfasada i que únicament tracta de recaptar fons a costa de les empreses i sense tindre en compte quina és la situació econòmica en què es troben. És un impost que va aparèixer fa 25 anys, va haver una reforma que, bueno, fa 15 anys que no s'ha tornat a reformar ni tocar, però és un impost que és injust cara a les empreses i sobretot cara a les indústries. És un agravi comparatiu, ja que els impostos, com he dit, tenen que estar en base als beneficis o al que guanya l'empresa, no a la superfície únicament. Hi ha empreses que tenen molta superfície i estan facturant un volum mig baix, i hi ha empreses que tenen una petita superfície que no són industrials i que estan facturant molt més. Entonces sí que és un agravi comparatiu d'unes empreses a altres. Si una empresa li reduïm el que són els impostos i es ajustem a la realitat dels beneficis, lògicament aquesta empresa podrà invertir en més en altres tecnologies, podrà invertir en altres, diversificar un poc i sobretot en la contractació de personal. Sempre pensem que el pagar impostos a les empreses, pues, a voltes hi ha raons que són les bases econòmiques, que no hi ha cap problema, que l'empresa guanya molts diners i té que pagar en correlació als diners que guanya, però una empresa que, com he dit, que pague en funció de la superfície que ocupa, cara a les indústries, que realment el que ens preocupa si en Alcoi i en la plataforma, per exemple en IBI o en Ontinyent, és el que ens preocupa, és a dir, el que volem és que siga un impost més just. La demanda de modificacions en l'impost d'activitats econòmiques respon a que fa més de 3 lustres que no es modifiquen els seus paràmetres, allunyats ara mateix de la situació del 2002, data de la darrera reforma. La taxa grava, per exemple, la potència elèctrica contractada i no la consumida. La superfície que ocupen les instal·lacions d'una determinada mercantil també està gravada per l'IAE, fet que suposa un entrebanc per a les patronals, ja que consideren que lastra la creació d'ocupació.
També demanen que les empreses tributen en funció de la seva capacitat econòmica o, si cap d'aquestes mesures funciona, reivindiquen l'eliminació d'un impost que consideren perjudicial per a la recuperació. La supressió, bàsicament, és perquè aquest impost està basant-se sempre en quilowatts, en energia. Entonces, nosaltres ja, les empreses, ja estem pagant energia en la factura elèctrica. Luego, és un poc un assolapament d'un mateix impost. Estem pagant doble, com si diguérem. Però, bueno, mirant l'espírit un poc dels impostos estos, pues, entenem raonable lo que és la modificació. Està perjudicant a les indústries, que són les que ocupen més superfície. Per exemple, n'hi ha oficines que estan facturant una barbaritat de diners, estan facturant molt més que algunes indústries que no són molt grans i realment estan tenint les indústries que pagar un major percentatge d'impostos que unes altres oficines que no ocupen tant volum i realment estan produint i guanyant i obtenint més beneficis. Estan d'acord moltes plataformes, moltes associacions empresarials perquè és un impost, el que hem dit, és un impost que està gravant a les empreses. Sí que ho hem traslladat a la Confederació Valenciana d'Empresaris, d'on tant IBIAE com COEVAL com FEDAC perteneixem, i després es passarà a nivell nacional, a la COE. Hem presentat aquesta petició tant a la Confederació Empresarial Valenciana com a la COE, lògicament és perquè veiem una base jurídica i un raonament que el veiem lògic, és a dir, estem demanant que siga més just un impost. Una de les crítiques dels empresaris de les comarques és que ells, com ocorre amb els ciutadans, paguen els malbarataments de fons duts a terme durant anys pels polítics. El pla estratègic de la ciutat d'Alcoi entra ja en la seva fase final. Es tracta d'un dels documents que ha de regir el futur de la ciutat en tots els seus indrets i que després de recollir els suggeriments dels actors polítics, econòmics i socials de la ciutat obri ara un període d'exposició pública, previsiblement després de que la propera setmana s'aprovi en Junta de Govern. A banda d'això, el Tribunal Superior de Justícia ha denegat la que fou en l'anterior legislatura una de les principals iniciatives de l'Ajuntament per a revitalitzar el centre, com és la peatonalització. La ciutat d'Alcoi porta les dues darreres legislatures tractant de posar en marxa iniciatives que redunden en l'establiment de plans que enfoquen el desenvolupament futur de la capital de l'Alcoià. S'ha fet mitjançant diferents processos amb els que l'Ajuntament tracta de perfilar com serà l'Alcoi del futur. Una ciutat amable amb les persones, sostenible, lligada a les noves tecnologies i que oferisca oportunitats de desenvolupament per a persones i empreses. Plans com l'estratègia de desenvolupament urbà sostenible i integrat d'usi o la immersió de la ciutat en el concepte Smart City en són testimoni. Ara, els actors polítics, econòmics i socials de la població ultimen les reunions per enllestir el pla estratègic que haurà d'orientar com serà l'Alcoi del futur. Un document que abordarà de forma global la distribució d'Alcoi en tots els seus sentits per a facilitar la posada en marxa de les actuacions pertinents d'una forma àgil. Durant aquesta setmana s'han dut a terme les darreres reunions abans de que el document passi per l'aprovació de la Junta de Govern, moment en què s'obrirà un termini d'al·legacions de 2 mesos abans de la seva aprovació definitiva. El pla estratègic ha comptat amb la participació de totes les forces polítiques, els actors econòmics i també de la ciutadania mitjançant reunions que han desembocat en la inclusió de totes les sensibilitats en el document. Una part d'ell inclou com fer front a la revitalització del centre d'Alcoi. Durant l'anterior legislatura, un dels projectes municipals passava per peatonalitzar el casc antic de la localitat per a fer-lo més assequible als vianants. Es va començar amb tancaments parcials per acabar amb una peatonalització total que hauria haver estat finalitzada el 2016, però el consistori va decidir abandonar el pla a tenor de les queixes veïnals. Ara, a més, una sentència del Tribunal Superior de Justícia tomba el mètode amb el que es van aprovar els tallaments de carrers, mitjançant un bàndol. Per a poder fer-ho, l'alt tribunal emplaça l'Ajuntament d'aprovar una ordenança municipal que gestioni el tema. La sentència, que prové del recurs dels veïns, arriba quasi 2 anys després de que hagueren sigut acabats els treballs de peatonalització del centre. Aquest mateix divendres, les comarques de l'interior de la província d'Alacant i especialment del seu comerç enceten les rebaixes, una temporada que ofereix suculents productes a uns preus que apeteixen molt, amb descomptes importants a tots els establiments, unes rebaixes que, segons els propis comerciants, registraran una pujada de vendes.
La calor s'ha fet esperar a les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla entre finals de primavera i principis de l'estiu, un fet que ha provocat que els inicis de la temporada estival per al comerç hagin sigut més fluixos que habitualment. Al mateix temps, aquest fet pot possibilitar, segons preveuen els comerciants, una bona campanya de rebaixes a les poblacions interiors de la província d'Alacant i especialment a la ciutat d'Alcoi. Les principals associacions de comerciants de la ciutat dels Ponts esperen un increment de les vendes d'entre el 5,5% i el 6% respecte a la mateixa campanya de l'any anterior. El fet de que les altes temperatures hagin arribat més tard del que ve sent costum beneficia als consumidors, tota vegada que poden adquirir els mateixos productes que a l'inici de la temporada, però a un preu sensiblement menor. La majoria dels comerços tenen molts productes emmagatzemats. Ens parlem a continuació d'una iniciativa que va llançar-se a Ibi per a dinamitzar més, si cal, l'assistència de visitants a les seues festes de moros i cristians. Es tracta de barrejar un bon lloc per a observar l'entrada amb una suculenta menjar de menjars, valga la redundància, típics de la ciutat d'Ibi. Els moros i cristians de la vila d'Ibi tindran enguany una novetat en quant a la promoció es referís gràcies a la posada en marxa d'una campanya que tracta d'atraure més visitants fins als festejos iberuts. La Federació de Comparses ha llançat una oferta adreçada a visitants d'altres localitats i països, consistent en la possibilitat de reservar seient d'ombra en les diferents graderies que poblen el recorregut de l'entrada el proper divendres 14 de setembre. La reserva inclourà també la possibilitat de degustar la cuina tradicional de la vila joguetera, altre dels seus grans atractius, en el lapse de temps que separa la desfilada de les tropes cristianes de les de la mitja lluna. Tot per un preu tancat de 45 euros per a una oferta que ja pot adquirir-se a les xarxes socials de la Federació i al Patronat de Turisme Costa Blanca i que tracta d'atraure l'atenció dels potencials visitants mitjançant un vídeo promocional. Dos poblacions de la comarca del Comtat també afronten aquest cap de setmana amb animositat degut a que a dos d'elles, concretament a Planes i Alfafara, van a celebrar-se sendes firetes amb productes típics de cadascuna d'aquestes poblacions. Dos localitats de la comarca del Comtat duen a terme al llarg d'aquest cap de setmana sendes activitats pensades per a promocionar els seus productes autòctons i la seva cuina tradicional. Es tracta de dos fires que tindran lloc a Planes, d'una banda, i Alfafara, de l'altra. En el primer cas, es tracta d'una fira de productes elaborats a les comarques, que inclou també una programació d'oci per a complementar l'oferta gastronòmica. Passacarrers, degustacions, presentacions de llibres i danses coparan el cap de setmana a la localitat de les Cireres. Mentre Alfafara està programada per a dissabte i diumenge la fireta Parlem i Mengem, que també posa de relleu la qualitat dels productes gastronòmics de la població, incloent l'oli i la mel. També a Alfafara hi haurà contacontes i música en directe, gràcies en els dos casos als establiments hostalers i comercials de cadascuna de les localitats. Encara ens queden altres punts d'atenció informativa que provenen de les localitats que composen l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. Les repassem de seguida en breus. Les reivindicacions que van besar alguns partits de l'oposició a l'Ajuntament d'Alcoi, com per exemple Compromís, pareix que han sortit d'efecte i finalment l'Ajuntament descometrà la rehabilitació i la millora d'una de les darreres escultures de l'arxiconegut artista internacional nascut a Onil, Eusebio Sempere. Es tracta de l'escultura coneguda com l'ocell que està situada a l'entrada del pont Fernando Reig des del polígon de la Beniata i que, degut al pas del temps i a les inclemències meteorològiques, es troba en un mal estat de conservació. L'Ajuntament la recuperarà i no descarta tampoc traslladar-la a altra ubicació. Fa uns mesos els contàvem ací a Informatius TVA un dels convenis que va signar l'Ajuntament de Castalla, en aquest cas amb un ens universitari de la província d'Alacant, en la Universitat Miguel Hernández d'Elx. Precisament aquest conveni permetrà que es duguen a terme diversos cursos d'estiu a aquesta localitat, entre ells un de llengües i concretament d'anglès, per a facilitar el trasllat del coneixement de les universitats a la ciutadania, en aquest cas de Castalla. I
I els parlem de graduacions, les que estan tenint lloc durant aquesta jornada de divendres a dos ens educatius de les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castell, i concretament a la ciutat d'Alcoi, dos dels més importants. Un d'ells és el campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València, que avui gradua a més de 300 dels seus alumnes en diferents graus educatius. 1.500 persones assisteixen a aquest esdeveniment. D'altra banda, també l'Institut Cotes Baixes ha premiat els seus millors expedients en aquest matí en un acte que ha tingut presència de diferents agents econòmics i socials de les comarques. En aquest punt, tanquem el capítol dedicat exclusivament a la informació que prové de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. Repassem de seguida altres punts de vista informatius, en aquest cas, que venen únicament de la veïna comarca de l'Alacantí. I es parlem de cultura, perquè la Llotja Alacantina acull una exposició de retrats que vol mostrar una doble vessant. D'una banda, la imatge que apareix, la de les persones que apareixen reflectides, però també els artistes que els han confeccionat diuen que són un tros d'ells mateixos. Cada obra no només reflecteix al model, sinó també a l'artista. El retrato es un retrato del artista, no de la persona que pinta. El modelo no es más que un accidente. No es a él a quien revela el pintor, es más bien el pintor quien se revela. Con esta frase de Oscar Wilde se puede plasmar perfectamente el concepto del segundo ciclo de 365 grados Alicante Retrat. La muestra, bajo el título Tot el que veus es art, todo lo que ves es arte, all you see is art, es un reflejo de cómo el concepto retrato se adapta al lenguaje contemporáneo y a sus múltiples facetas. Este juego que hemos hecho, pues el retrato, el autorretrato, pues el retrato bajo el agua, es decir, el retrato idealizado, el retrato, todo este tipo de retrato no está todo el mundo que debería estar, porque, pero es nuestra visión y nuestra lectura, las personas que hemos considerado por diferentes aspectos que tendrían que estar. Las obras de 17 artistas especialistas en el retrato se pueden ver desde hoy en la sala de exposiciones de la Lonja del Pescado. 11 mujeres y 6 hombres vinculados de alguna manera a Alicante, que conforman 34 obras en diferentes soportes. Son 17 artistas este ciclo, de los cuales 11 son mujeres y 6 son hombres. 6 son alicantinos, 1 valenciano, 4 extranjeros y 6 en la diáspora. Es decir, que son alicantinos que están o en Berlín o en el mundo, o son nómadas y están cada vez en un sitio. En cuanto a las técnicas, hay 7 fotógrafos o que utilizan la fotografía como soporte de su práctica artística, 6 de pintura, 2 de escultura, 1 de dibujo y 1 de videoinstalación, ¿no? Y hay una cosa que quiero también destacar, ¿no? Que es que de los 17 hay 4 que son autodidactas. Es decir, que hemos sabido valorar y sacar de a lo mejor de otros circuitos y que hemos recuperado para esta visión, este panorama que hemos dado, que, bueno, lo que hemos intentado es, dentro de la convocatoria, era un panorama de la plástica valenciana contemporánea, con todas estas cosas que había que dentro de la convocatoria, pero es una de las posibles panoramas. O sea, habría otros, pero este es nuestro panorama, el de Pilar y mío. 365 grados se divide en proyectos. Primero fue el videoarte, ahora es el turno del retrato y, para finalizar, el paisaje y el arte urbano pondrán el broche final a esta iniciativa que pretende valorar la labor de los artistas y de los comisarios. Un proyecto que lo que persigue es contribuir a la profesionalización y el apoyo al sector cultural y al sector productivo del arte y la cultura en la Comunidad Valenciana. Son como 4 momentos expositivos que abarcan un espacio central donde se condensa principios artísticos o formas artísticas tradicionales, pero leídas e interpretadas a través de artistas actuales y con lenguajes, como podremos ver en la exposición, realmente contemporáneos y que rompen con muchos de los cánones habituales de esas prácticas artísticas. Y luego, a modo de paréntesis de inicio y de final, 2 momentos expositivos que son de pura contemporaneidad y con lenguajes totalmente de hoy en cuanto a los soportes y formatos que representan. Esta exposición, que no deja indiferente a nadie por su forma experimental sobre el retrato, podrán verla hasta el 23 de septiembre en la Lonja del Pescado.
No tenim ja més informacions que narrar-los en aquesta nova edició d'Informatius TVA, ni de la comarca de l'Alacantí, ni de l'àmbit més regional. El que sí que recuperem és la nostra secció de l'oratge de seguida, els de Semanella. De fet, nosaltres ens acomiadem ja en aquest punt, no sense abans recordar-los que el proper dilluns, a partir de les 8:30, tornem ací, a sa casa, l'única televisió de les comarques interiors de la província d'Alacant, per a repassar tot el que ens depare aquest proper cap de setmana. Estarem atents, com sempre, a TVA, tot el que ocorre a les nostres comarques. Nosaltres ens vegem, ja saben, el proper dilluns a partir de les 8:30, ací a sa casa. Es queden en la meteorologia i que tinguen un molt bon cap de setmana. Hola, què tal? Tras las tormentas de los últimos días, parece que el mes de junio se va a despedir con un ambiente muy tranquilo en la provincia de Alicante. Además, parece que el mes de julio podría comenzar con bastante calor. ¿Qué ha pasado en las últimas horas? En las imágenes del canal infrarrojo vemos que se aprecia perfectamente el giro ciclónico en el noroeste de la península, debido a la presencia de un embolsamiento de aire frío en altura sobre la vertical de esa zona. Este embolsamiento de aire frío en altura ha sido el responsable de la inestabilidad que hemos tenido durante los últimos días en buena parte del país. En el mapa isobaras previsto para el sábado al mediodía, vemos que el anticiclón de las Azores está bastante apartado hacia el noroeste, mientras que en la península predominan las bajas relativas. También podemos ver sobre el oeste y el noroeste líneas de inestabilidad, asociadas a esta inestabilidad que tenemos en altura. Este embolsamiento de aire frío en altura ha estado rondando el oeste de la península, tiene tendencia a retirarse hacia el Atlántico, por lo que la situación tenderá a mejorar en casi todo el país durante los próximos días. En definitiva, ¿qué esperamos durante el fin de semana en la provincia de Alicante? Con la retirada de esta inestabilidad hacia el Atlántico, la situación estará más tranquila. Durante el sábado predominarán los cielos despejados, con alguna nube baja durante la primera mitad del día. Las temperaturas máximas ascenderán ligeramente, con valores que rondarán entre los 29 y los 33 grados en gran parte de la provincia. La noche será cálida en el litoral, donde las mínimas no bajarán de los 20-23 grados, mientras que en el interior nos quedaremos entre los 15 y los 17. El viento soplará de levante, con rachas moderadas en el litoral central de la provincia. Durante el domingo, lo más destacado es que las temperaturas seguirán subiendo. Tendremos los cielos despejados, con alguna nube aislada en el norte de la provincia. Como les hemos comentado, las temperaturas ascenderán de nuevo y en esta ocasión ya en gran parte de la provincia rondaremos entre los 30 y los 35 grados e incluso en el extremo sur de Alicante y en los alrededores de la zona de Pego podríamos superar los 35 grados. Durante la noche las temperaturas no cambiarán demasiado o ascenderán ligeramente. Tendremos valores elevados a orillas del Mediterráneo, donde en general no bajaremos de los 22-23 grados, mientras que en el interior tendremos valores algo más frescos. Durante la mañana del domingo, el viento soplará de poniente, pero a partir de media mañana entrará la brisa del sur, que entrará desde el litoral hacia el interior. En cuanto a la situación marítima, con estas rachas moderadas de viento, va a estar algo alterada en nuestra provincia. Durante el sábado, las olas podrían superar el medio metro en gran parte de las playas alicantinas, especialmente en la franja central, donde el viento soplará moderado, con alguna racha algo más intensa. Durante el domingo, las olas en general seguirán superando el medio metro. Sin embargo, el viento rolará a sur y lo que quedará será mar de fondo del día anterior, que aún podría superar el medio metro. En cuanto a la temperatura del mar, oscila entre los 22 y los 24 grados en las costas alicantinas. Está algo más fresca en las playas de la Marina Alta. La temperatura del mar sigue siendo más fresca que en años anteriores, y esto permite que la brisa siga refrescando y que durante la noche aún podamos dormir más o menos bien. Y para acabar, les dejamos algunas fotos que nos mandan nuestros seguidores y que reflejan el ambiente variable que hemos tenido durante las últimas horas en la provincia de Alicante. Empezamos con este vídeo del jueves que nos manda Javier Rico desde Novelda, donde llegó a caer algo de granizo. En Alcoy, el cielo también estaba amenazante durante las horas centrales del día, como vemos en esta foto de Luis. En Denia, las tormentas apenas dejaron precipitaciones, aunque se dejaron ver estos bonitos mamatus. Y ya durante la mañana del viernes teníamos una situación algo más tranquila, como vemos en esta foto de Alicante, tomada por Salvador. En definitiva, tras un mes de junio muy variable en la provincia de Alicante, parece que la estabilidad vuelve para quedarse durante bastantes días. Y atención, que durante los primeros días de julio podríamos tener bastante calor,
e incluso durante la jornada de lunes podría soplar algo de poniente. No se olviden de seguir el estado del tiempo en el Facebook del Laboratorio de Climatología y en la Cantitv.